plaer que aquesta sigui també la casa d'Òmnium Cultural. Ho sap el president i a tots els membres d'Òmnium. Per nosaltres és un goig tenir-vos aquí, una de les institucions de gana pel que fa a la defensa de la cultura de la nació catalana, i que estigui aquí la Diputació Lleida, doncs tot un plaer. Però avui encara el plaer és més gran, perquè tenim avui el sort de poder presentar, i aprofiteu aquesta sala per presentar el llibre del president Torra. Un llibre que parla d'incerteses, parlava d'hores greus. Malauradament hem viscut temps difícils, tant en l'àmbit polític però també en l'àmbit sanitari, i el president els ha pogut plasmar en un llibre. És una persona que escriu molt bé, i crec que amb aquests llibres encara tinc l'oportunitat, però que tindré de poder llegir, es despulla i explica també quines són les seves vivències en aquests moments tan complexos. Complexos, però que de fet, en alguns dels casos vam viure conjuntament, moments de reunions que ara recordàvem fa un moment amb el president, de reunions complexes en què hi havia tensió perquè sabíem que les decisions que es prenien incumbien a moltes persones, tant a la vida com a la salut de moltes persones, i sabíem que això era difícil. Però amb el president, i crec que amb la bona voluntat de tots, sobretot, i també ho deien, president, dels alcaldes i alcaldesses de tot el territori, que van ser els que al final es van ficar al capdavant, sobretot a cada un dels seus pobles, liderant allò que a vegades no sabíem exactament el que era, doncs van ser, malgrat aquells moments difícils, tant pel que fa a l'àmbit nacional com pel que fa a l'àmbit de la pandèmia, els alcaldes han tingut un paper importantíssim. I com a president de la Diputació i representant de tots els alcaldes del territori, doncs també vagi per ells aquest homenatge per la feina que hem fet pel país i pels ciutadans. I dit això, ja crec que em queda la paraula, que a través de Francesc Canosa, que segur que farà una bona glosa del llibre, doncs pugueu presentar-lo a tots vosaltres. Moltíssimes gràcies i benvinguts. Presentem un llibre que és el, podríem dir-ne, el segon volum, no? Veníem de les hores incertes, perdó, veníem de les hores greus i ara arribem a les hores incertes, no? Que com bé llegireu és aquest període, no? Que va de l'1 de maig a l'1 d'octubre del 2020, no? Podríem dir-ne des de, jo gairebé diria, quan estàvem en aquell moment al cràter de la pandèmia, que encara no havíem sortit, fins a la vostra l'anunci de la vostra inhabilitació. Hi ha una cosa que em crida l'atenció, abans li comentava, president, surt molt Lleida en aquest llibre, però no només per motius obvis, sinó que surt una mica, gairebé diria, que els de Girona o els de Tarragona potser s'enfadaran, perquè surt Balaguer, vau venir pels encomptats, surt Butzènit, surt Montgai, surt Florejacs, surt Pallargues... Home, té un punt també que s'agraeix de llibre lleidatà, que normalment no surt. Amb un dietari, estem parlant d'un dietari, no? Per tant, estem parlant del que vos com a president anàveu prenent, que considereu important, en un període que crec que ja està absolutament establert, enfonsats, no? Encara no havíem sortit, encara no havia arribat aquell Sant Joan, no? I fins a la inhabilitació. Déu-n'hi-do el que vau voltar per Lleida, no? Sí, molt bona tarda a tots. Moltes gràcies a Òmnium per convidar-me avui amb tots vosaltres. Gràcies, Andreu, com sempre, un puntal del país. I gràcies al president de la Diputació per les seves paraules, sobretot a l'amic Francesc Canosa, que si algú en aquest país s'entossudeix una vegada i una altra a recordar-nos que Lleida és el país, doncs és ell, no? I el seu Lleida Power penso que ens l'hem fet tots una mica nostra. Jo, com que conec el Francesc de fa molts anys i sé com s'estima aquestes contrades del comtat d'Urgell, i com quasi ningú seria capaç d'explicar-nos, com diu ell, el joc de trons dels comtats catalans, i malauradament la pèrdua al final del comtat d'Urgell, doncs vull agrair-li moltíssim que amb la seva generositat avui torni a estar aquesta tarda també aquí. Si surt Lleida és perquè jo anava amunt i avall del país, i suposo que com tots els que estem en aquesta sala ens estimem el nostre país i ens estimem tots els racons del país, i per país entenc en sentit de la nació completa dels Països Catalans. I per tant, a mi mai ha sigut cap obstacle venir a Lleida. Acabo de visitar aquest dematí, doncs, Guissona, perquè volia saber com anava tot el tema dels refugiats ucraïnesos. He dinat a Palouet, que també surt en el llibre, perquè aquesta visita ja la vaig fer dos anys enrere, i per mi, en fi, les comarques lleidatanes, Ponent, és...
una de les espines dorsals del nostre país, no? Acostumem a parlar amb el francès, doncs sempre que ens agrada molt la història ens anem més enrere, i seria bo recordar que els estudis lleidatans doncs, són probablement la principal universitat catalana durant molts segles, i que per tant Lleida ocupa un espai absolutament central, si no el més central, quan els nostres comtes reis eren comtes de la corona catalana-aragonesa. Us podeu imaginar que Lleida té una centralitat de país absoluta de tots els regnes de la corona, no? I per tant, amb tot això vull dir que jo sempre he estat encantat d'anar amunt i avall, però a més he tingut la sort de poder descobrir indrets que potser no hi havia estat, no? Ja recordo doncs, Penelles, per exemple, no? És un lloc que ha sabut reinventar-se, a més, no? Que no només estàs mirant a les velles pedres del passat o les Borges, o i a més per nacionalistes com nosaltres, doncs recordar l'hegemonia, aquella hegemonia política de Ponent durant els anys de la Segona República, amb els presidents Macià, tan arrelat a aquestes terres, i el president Companys, per cert, parèntesis, hem de fer alguna cosa per salvar la Casa Balbanya. Hem de fer alguna cosa. Si em permeteu aquell barbarisme que vaig anar, i ara en lloc de preteu diré empenyeu, però empenyeu amb el tema de la Casa Balbanya. Jo estic fent tot el que puc. Avui el president de la Diputació em deia que ell dona tot el suport. Vinga, va, necessitem les tres institucions, però de debò, és que se'ns caurà, i llavors tot seran lamentacions de que se'ns ha caigut la Casa Balbanya, no? Bé, tot això era per dir que, però a part de que jo he gaudit moltíssim visitant, per exemple, la Cervera, no? Que no només és la Cervera de la universitat, és la Cervera on precisament comença la Generalitat de Catalunya, aquella casa de la Diputació del General, i general ho hem d'entendre com generalitat, és a dir, de tots, perquè aquesta era la idea dels nostres, així com els comuns eren els, diguem, els ajuntaments, la generalitat era tot el país. Així és com en l'època medieval s'havia d'entendre el concepte general i generalitat, no? La Casa de la Diputació del General, que com sabeu comença instituint-se en unes Corts de Cervera, i que després, doncs, uns 40-50 anys després, a finals del segle XIV, ja es posa ja la primera pedra del que serà el Palau de la Generalitat, que es construirà en 20 anys, del 1400 al 1420, no? La part central del Palau de la Generalitat, la part gòtica. Bé, doncs, no només per això, en aquest dietari té molta importància Lleida, perquè malauradament, com sabeu, el virus estava present. Sortíem d'unes hores horribles, les hores més greus que ha viscut aquest país en molts anys, aquells mesos de març i abril de l'any 2020, que tots, no sé, jo miro enrere i se'm trenca el cor, 12.000 catalans van morir en aquells 45 dies, i semblava que entràvem en una fase de represa, no?, en aquells mesos, però malauradament ens vam trobar amb incidents, com sabeu, precisament aquí, tant al Segrià, a Lleida Capital, a la Noguera, i vam haver de prendre decisions que, com us podeu imaginar, són les decisions que saps que faràs mal a molta gent, que impediràs moltes coses, però que per la salut de tots cal que prenguis, no? Però aquest segurament hi arribarem, Francesc, aquest és un dels eixos que a mi em porta unes conseqüències, no? És a dir, jo sabia que havia de tancar Lleida, havia de tancar la Noguera, que havia de tancar el Segrià, m'ho deien els meus científics, ho hem de fer, però jo també sabia que jo no tenia els recursos per poder compensar els ciutadans als quals els obligava a fer això. I aquest per mi, o sigui, com que jo he passat això, i he viscut això, i he viscut aquesta angoixa, a mi que no, la gent no em vingui a dir, no, ara no toca això de la independència, ara ens hem d'oblidar de la independència. Perquè ho lamento molt, però si no tenim tots els recursos, i si no podem legislar sobre totes les qüestions, què passarà si torna a haver-hi una altra epidèmia? No podem enfrontar-nos al futur sense ser nosaltres, sense tenir totes les competències i tots els recursos i fins i tot tota la responsabilitat. I si ens hem d'equivocar, que ens equivoquem nosaltres, però que no s'equivoquin per nosaltres. Com va dir Rovira i Virgili, no es tracta que de Madrid ens governin més o més
bé, no? Es tracta que deixin de governar-nos. Aquesta és la qüestió central, no? I jo és una de les coses que insisteixo molt en aquests dies presentant el llibre, no? Perquè em dona la sensació que per molts això del procés ja està com oblidat, no? Bueno, mira, ja està. I part de... i ens volen aquí, ens volen desmobilitzats, eh? I ens volen callats, i ens volen de dir, no, no som prous. O ara no, ara tenim... bueno, doncs mira, la pandèmia, hem passat a la guerra d'Ucraïna, doncs no podem, doncs sí que podem. I Escòcia fa un referèndum l'any que ve. I han passat per la pandèmia i també hi ha la guerra d'Ucraïna. Per tant, penso que és molt important que aquest esperit que ha tingut sempre l'independentisme de l'apoderament personal el seguim mantinguent més que mai. Jo, si alguna cosa intento en aquestes xerrades, és transmetre aquesta il·lusió i aquesta voluntat. Precisament una cosa que jo crec que transmeti tots els que ho llegireu, jo crec que ho veureu, perquè és difícil de catalogar també aquest dietari, però una cosa que el meu modo de veure, jo interpreto, és que això de ser president de la Generalitat, matisaríem potser de la Generalitat autonòmica, és com viure en una mena d'escape room que no et pots escapar. Ho dic precisament perquè el que vos estàveu dient, president, és a dir, és com soc president de la Generalitat, hi ha el Palau de la Generalitat, hi ha un govern, tenim unes estructures, però no podem escapar d'aquí, no? I el tema és dir, bueno, però escolti'm, vostè té un pressupost de 35.000 milions, sí, i les diputacions, la Diputació de Barcelona també té un gran pressupost, dels ajuntaments, vull dir, sí, fas coses, val? Fem coses, només faltaria, els catalans fem coses, oi? Sí. Doncs fem coses, clar, de les nostres competències i dels diners que tenim fem coses. Però d'un govern independentista això se li descompta, naturalment, però això és el mentrestant. El drama és quan el mentrestant és la política del govern, perquè si la teva política és anar cap a la independència pots arribar a conjuminar amb un mentrestant, però si tota la teva política és un mentrestant, llavors per què hem votat partits independentistes? No? I a mi em sembla que aquesta és la qüestió ara central, no? I en concret el que tu planteges, doncs penso que és també la meva reflexió, no? De dir, bueno, no deixa de ser, i és així de dur, i jo vaig constatar, no, en aquelles famoses reunions de presidentes, se'n recorden vostès que jo estava allà amb una pantalla amb 17 presidentes, a cada qual més presidente, hi havia des de l'Ayuso al president de Cantàbria. Que, bueno, les anècdotes que tenia d'aquelles reunions són... Això és un altre llibre, no? Això, no, seria molt avorrit, perquè aquestes reunions eren terroríficament avorrides, perquè el president Sánchez sortia el dissabte, explicava a la ciutadania el que els semblava, que havia de prendre les mesures, llavors tu arribaves a la reunió aquesta de presidentes i tenies 5 minuts per intentar explicar-li que havia de confinar Catalunya, que havia de fer obligatori les mascaretes, que havia d'aprovar el subsidi universal, que havia d'aprovar també com els pares es quedaven a casa per cuidar els fills, etc. El que no feia el govern espanyol i que nosaltres haguéssim pogut, hauríem fet si haguéssim pogut i tingut les competències. I recordem que l'estat d'alarma, a més, havia de centralitzar les competències en salut, en mobilitat i en interior. Imagineu-vos, sí. Això teòricament ho havia fet el govern espanyol. Si arribem a esperar els equipaments, els equips de protecció mèdics que necessitaven en els nostres hospitals i que ens ho haguessin hagut de portar el govern espanyol, bueno, no sé què hauria passat en aquest país. I per tant vam haver de sortir al món a comprar com poguéssim, no? I vostè qui és? No, la Generalitat de Catalunya. Què? Doncs així anàvem pel món, intentant portar tot el material sanitari que era absolutament imprescindible en aquest país. Jo no vull dir que nosaltres ho haguéssim fet tot bé i el govern espanyol no, però ja m'enteneu, vull o voldria que el president del meu país tingués totes les competències per poder decidir sobre la salut i la vida dels seus compatriotes, perquè és que ara no és així, no. Però aquesta és una reflexió tan òbvia que l'independentisme ja se l'ha fet. Jo sempre, ara estic posant molt l'èmfasi, no tant en el 2017, perquè ja n'hem parlat molt tots del 2017, sinó en el 2015, és a dir, el 2017 és la conseqüència del que votem en el 2015, i el 2015 hi ha uns partits polítics que ens presenten un adull als 18 mesos. Junts pel Sí ens presenta un adull als 18 mesos perquè la votem, eh? I la CUP no, una adull immediata. Després això muta al referèndum, que crec que tots ens va semblar correcte, no? I penses, per què arribem a aquesta conclusió? Perquè tot aquest exercici ja l'havíem fet, perquè ens havíem adonat de que no podia continuar, de que no era suficient
aquest estatut d'autonomia retallat per les aspiracions d'un país que vol normalitzar-se i que vol senzillament ser un país com qualsevol altre, amb les seves institucions i legislant sobre totes les matèries. Era tan senzill com això el procés independentista. I jo em faig creus que ara hàgim de repetir les obvietats, no? Perquè ara sembla que tenim l'autonomia millor del món, no? Organitzem Jocs Olímpics, no sé, coses d'aquestes, que dius, escolti'm, i la independència on és? On és el full de ruta per arribar a la independència? No, a dir, parleu de, literalment de la gàbia autonòmica, que de fet és del que estem parlant, no? També del laberint, no? Que de fet és del que estem parlant. Vau acceptar ser president de la Generalitat. I ho junto tres preguntes, no? Estem en una gàbia autonòmica, en un laberint, com dieu. Accepteu ser president de la Generalitat per fer la independència, no? Crec que ho havíeu dit moltes vegades. No éreu conscient, potser, de les greus limitacions que implicava aquesta gàbia autonòmica? Perquè parleu també d'allò, no? De com se surt d'un forat, no? Com per l'aire, no? És a dir, no n'hem sortit, no en vam sortir abans, no n'hem sortit amb la vostra presidència, evidentment no n'estem sortint ara. La pregunta és, jo junto tot, és a dir, com se surt d'aquí? Jo agafo la presidència després de 4 investidures fallides, com sabeu, que crec que va ser un error, sobretot no investir el president Puigdemont, va ser el gran error d'aquella legislatura. A partir d'allà crec que la credibilitat de tots plegats queda malmesa fins avui. Però en qualsevol cas, recordem que estàvem sota l'article 155, sense institucions, exili, presó, presos polítics, repressió, etc. Jo que mai de la vida em podia haver imaginat acabar sent president de la Generalitat, se'm planteja aquesta hipòtesi. I en aquell moment, i tenint en compte tot aquell entorn, aquella pressió que hi havia per constituir un govern, etc., bueno, segurament que hi ha molts factors, ingenuïtat, pensar que podria tirar endavant, la vanitat de voler ocupar un càrrec com aquest, segurament, servei al país, jo penso que hi ha una barreja de tot, el gran honor que representa que tu puguis presidir el teu país, sens dubte, segur que hi ha una mica de tot això, i a mi em va semblar que em tocava acceptar aquella posició, no? I potser encara penso que fins la sentència dels presos polítics aguantem, és a dir, posem en marxa el Consell per la República, posem en marxa el debat constituent, no en els termes de l'acord de legislatura que havíem subscrit Junts i Esquerra Republicana. El Consell per la República s'hauria d'haver constituït a Brussel·les amb l'assistència de tots els diputats independentistes, això ho tenim signat i pactat, i per tant l'apoderament que això significava el president Puigdemont era molt fort, era immens. No vam aconseguir-ho, però es va constituir en un acte al Palau Sant Jordi. Vostès han de jutjar la meva presidència, no seré jo qui ho faré, però sí que crec un dic de contenció sobre la por, la repressió i l'autonomisme, crec que com a mínim això no se'n pot negar. A partir d'aquí, cada un dirà si es pot, com ho jutja, no han de ser més vostès. Jo, i en aquest sentit, i vist com estan les coses i amb totes les enormes dificultats que vam tenir, més la pandèmia, em sento orgullós d'haver estat el president, i d'haver intentat tot el que vaig intentar, no me'n vaig sortir certament. I quan recordaràs que va haver-hi la sentència als presos polítics, els partits polítics tarden 45 dies en consensuar una resolució per aprovar-se al Parlament de Catalunya, que era una resolució de dir, farem un acord nacional per no sé què. Bé, a mi em va semblar impresentable, i aquella mateixa setmana vaig sortir a l'hemicicle i vaig dir que jo creia que s'havia de tornar a ratificar el 1 d'octubre. No vaig poder convèncer la meva gent, i quan a més s'hi va sumar que Esquerra Republicana va fer president el senyor Pedro Sánchez, i ja la gota última se'm retira l'acte de diputat, jo no tenia sentit. No em va donar la impressió que hi hagués una voluntat política d'avançar cap a la independència, constatable. Jo, si no anava a avançar cap a la independència, no sabia què hi feia.
I per això jo vaig dir, jo ja no tinc recorregut polític aquí, escolti'm, aprovem un pressupost, perquè és cert que portàvem 3 anys sense pressupost i eren més de 3.500 milions d'euros que el país necessitava, i mentre estem intentant aprovar el pressupost arriba la pandèmia, per tant jo vivim tot això, i curiosament potser la gent s'acabaran recordant més de mi com el president de la pandèmia, que no, vull dir, tot plegat, la meva història és més rocambolesca, no pot ser, no? De fet, ho dic al pròleg, nosaltres comencem, recordo, el primer govern no es va poder constituir perquè hi havia presos polítics i exiliats, i em quedo sol durant 15 dies, o sigui, sóc un president sense govern i acaba amb la meva inhabilitació amb un govern sense president. Dius, bueno, clar, ja ho hem vist tot, o sigui, quan fas aquesta fórmula, tot el que va passar pel mig, doncs, i tot això és impropi, és a dir, no hi ha cap estat normal del món que li passin aquestes coses, no? Però a una minoria nacional dintre d'un estat que juga a reprimir aquesta minoria nacional, doncs passen aquestes coses, quan a més les teves institucions són tan fràgils que d'una bufada autoritària cauen, no? Amb el 155, amb el que sigui, cau. Per això, jo penso que és un greu error pretendre tornar a la via autonomista, sincerament, no. Ja, però si cal, tornem als bàsics, perquè penso que ens caldrà, tornem a posar sobre la taula tots els arguments que havia desenvolupat el moviment independentista, que em sembla que eren molt sòlids, i ho són, i molt vàlids, i quan tu dius com ens en sortim d'aquí, doncs jo penso que, perquè dius, home, si ara estem com estem, però el 2017 no ens en vam sortir, però és que el 2017 per mi va faltar una cosa, o quan ens ho proposem, hem de ser molt conscients que aquella independència proclamada l'hem de defensar amb un acte massiu de desobediència, no hi ha una altra manera d'escapar-se de l'estat espanyol, no? No estem en un entorn anglosaxó, no és ni Canadà ni Gran Bretanya, i per tant, a Catalunya, democràticament i pacíficament, tal com vam fer el 1 d'octubre, que vam decidir votar, hem de decidir ser independents, i això comporta uns sacrificis que hem d'estar disposats a assumir-los. Senzillament, si no, continuarem sent part d'Espanya. Crec que tots ho sabien, i ho sabem, però ens costa verbalitzar-ho. Però vam tenir el valor de conduir els partits polítics el 2015 en aquest punt, a la dur i els 18 mesos. I això ho fa la gent, pressionant de tal manera els partits que no es poden escapar d'aquest objectiu. Per tant, o tornem a instal·lar en l'imaginari col·lectiu un horitzó concret, un objectiu que puguem compartir, o no ens en sortirem. És que no, perquè el dietari té una sensació... Tu ara et dona la sensació que tenim un horitzó. No, però el dietari té una sensació rara, precisament pel que esteu dient, perquè és entre surrealisme i realisme brut, entre pas de tragèdia a comèdia permanent, i entre pas de que no ens en sortim, i per exemple, potser se'ns ha instal·lat, és a dir, és curiós, els dies aquest del dietari és com si estiguessin instal·lats ara al nostre present, no? És a dir, aquesta sensació, a mi va donar la sensació dietari que és allò que deia, no? Que és com una mena d'escape room, perquè molt que vulguis burxar, intentar, no te n'acabes sortint, o del que te n'acabes sortint és molt poc. Aleshores, aquí també hi ha un altre problema que plantegeu també al llibre, que és, s'ha dit de moltes maneres, però provoca escalfreds, a veure, evidentment, la gent que tenim més tracte amb el món polític, doncs podem tenir més coneixement, etc., però provoca grans escalfreds, diguem-ne, useu-vos amb una frase que és allò de la diferència entre els relats i els fets, no? Entre els polítics que parlen del relat, no? De que al final el relat és el que hauria de ser, i la pròpia realitat i els fets, la desconnexió abismal. Jo, una de les coses que més m'han impressionat és del backstage de la política catalana, vull dir, és criminal, vull dir, això sí que no m'ho podia esperar, és a dir, no sóc tan naïf com per no imaginar-me que la política és dur, és a dir, tu et fiques en política i amb uns companys i amb un programa perquè creus que amb aquell programa i amb aquells companys faràs les coses millor i transformaràs el que sigui el teu ajuntament, la teva comarca, el teu país, no? És així, i en tots els països és així. Per tant, la política és dura perquè estàs xocant, estàs confrontant ideologies diferents, no? Jo penso que jo veig el meu país així, uns altres ho veuen d'una altra manera, i això la gent acaba votant. I per tant, hi ha una lluita política, doncs, acèrrima.
Però clar, és que nosaltres no estem aquí. Nosaltres no estem aquí, vull dir, no és un país normal el nostre. Nosaltres, hi ha un ideal superior a la batalla partidista, que és l'ideal de la independència. Jo, és això, que és, i quan dic que hem de saltar i ho hem de fer, saltar el mur, i a més, hi ha d'haver-hi un punt d'alegria, hi ha d'haver-hi aquell punt d'alegria del somriure de la Muriel Casals, que jo no me n'oblido mai, en el sentit de dir, ostres, anem a fer una cosa gran, tu, que és la independència del país, i alhora saber que tampoc som els primers a intentar-ho, molts pobles de la història ho han fet, per tant, no estem inventant-nos res. Ara, fem-ho amb il·lusió, fem-ho amb alegria, però fem-ho determinats, no ho sé, com a mínim no reculem. Jo, sincerament, o sigui, vaig veure sempre el govern espanyol com el meu adversari, sempre. I per tant, els que li donaven suport com els meus adversaris, sempre, fos el PSC i els comuns, fos qui fos. No? I home, aquest relat, però jo podia anar al món a explicar què passava a Catalunya. Tenint un president a l'exili, presos polítics, per dir, escolti, no, nosaltres estem per aquí, etc. Tu ara intentes explicar-li amb una persona que, imagina't, si nosaltres ja ens hem perdut, imagina't algun estranger que mínimament coneix alguna cosa a Catalunya, explica-li quina és la nostra situació i què ens proposem. I et dirà, no, escolta, però si vosaltres esteu donant suport al president Sánchez, no? Però si li heu votat tot, i tot el que li heu votat amb totes les promeses que li heu votat, totes les ha incomplert, totes. Però bueno, el seguiu donant suport, oi? Però ell, vosaltres no teniu un president a l'exili? Ostres, sí. I un aquí, i li dono suport a Sánchez, i m'ho vols explicar, que us proposeu als catalans? Jo no sé com es pot explicar això ara mateix, de debò. No. I crec que no tot s'hi val, i si tens un president a l'exili has de tenir molta cura, segons què fas i com et bellugues, no? I a mi em sembla que hem de tornar a encarrilar el moviment independentista, senzillament, de posar un objectiu i de posar les línies bàsiques, no? I podem tenir punts d'inflexió. És evident, tothom s'està imaginant la tornada dels exiliats. Pot ser un punt d'inflexió? Sí, segons pel que fem, sí. Un triomf de les dretes i de l'ultradreta a Espanya. Pot ser un punt d'inflexió? Sí, segons el que fem, sí. Però en definitiva tot dependrà del que nosaltres ens proposem fer. En això, precisament, agafo, diu el llibre, diu que li havia dit al president Puigdemont, soc més puigdemontista que ell, no? La meva pregunta seria aquesta, o acaba d'apuntar, creu que tornaran els exiliats? Jo crec que sí, jo també comparteixo amistat i advocat amb el president Puigdemont, amb el Gonzalo Boye. Tinc moltes xerrades amb el un altre personatge que també el d'aquest eix polític del que apunta el llibre, interessantíssim, no? Molt, perquè molt riure, no? Rius molt, això és molt bo, perquè en aquells moments que hi ha tanta tensió, etc., sempre et deixa anar aquell punt d'ironia britànica, i la veritat és que és una persona intel·ligentíssima. L'estratègia judicial de l'exili l'ha portat ell. És ell qui suggereix anar a Bèlgica en aquells moments, i a partir d'aleshores tot, vull dir que realment ha sigut una peça clau, sense cap mena de dubte, no? Jo crec que els exiliats tornaran, però la pregunta continua estant aquí, o sigui, què ens proposem amb la tornada dels exiliats, no? I aquest és el quid de la qüestió, no? Perquè pot ser, o sigui, jo ho reconec, jo quan dic que som més positius, dic, és que penso que en la partida de la història el president Puigdemont ha tingut unes cartes magnífiques i les té com a president legítim, no? I és el gran enemic d'Espanya, i els grans enemics d'Espanya són amics meus, per dir-ho d'alguna manera, no? I per tant, ostres, ja... Però jo no sé què ens proposem a hores d'ara. Aquí fa més por la tornada, si els espanyols o els catalans. És bona aquesta. No, és bona perquè vol dir que estem tan perduts que no tenim un objectiu, no?
i és bo, no sé, espero que recuperem aquesta il·lusió i aquestes ganes. No podem continuar amb caiguda lliure. No podem, per responsabilitat pel país. Hi ha una diferència que jo crec que és interessant, que marqueu molt el llibre en alguns episodis de manera explícita, ja la deixo perquè la gent la llegeixi, per no fer spoiler claro. Explícit, sí. Però... Al final no el compararà ningú. Correcte, no ho he fet per això. Que és una mica la separació que ja s'apunta, no? Entre els polítics, podríem dir-ne pre-1 d'octubre i post-1 d'octubre. Ah, vale, sí. Aquí també hi ha un debat, no? És a dir, faig una reflexió. Estem parlant que estem en aquest laberint, estem en aquesta gàbia autonòmica, abans ja hi érem, no és que... Calen nous lideratges, ens serveixen els lideratges polítics, ho dic en un sentit ampli sense fixar-me absolutament en ningú. Sí, sí. Necessitem, si resulta que aquest objectiu, aquesta missió continua sent creïble o vàlida per molts catalans, que és la independència, el nostre lideratge polític d'ara ens serveix per arribar a aquest objectiu, perquè tenim clar que aquesta gàbia autonòmica, jo crec que ho havíeu apuntat moltes vegades, no? La pròpia autonomia no deixa de ser en part també una asfíxia per aquestes ganes de volar. Caldrien nous lideratges polítics? O ens valen aquestes estructures? Ja sé que és una pregunta complexa, perquè hi ha exiliats, hi ha represaliats, és una mica complex. Sí, sí, no, però amb tota la complexitat i naturalment parlant en termes abstractes, jo sóc dels que sí, és a dir, crec que sí, crec que l'única manera que tenim és d'impedir que els partits polítics puguin funcionar a la seva discrecionalitat. Què passa? Torno al 2015. Què passa el 2015? Que som capaços, a les rodes trituradores dels partits polítics, posar-hi una barra de ferro, perquè queda així. I no va ser, com recordaràs, jo intentava una llista única, cívica, sense partits, que gairebé tothom va acceptar, però no em vaig acabar de sortir, però va sortir Junts pel Sí, que ja no era Esquerra, més Convergència, el PDeCAT aleshores, perdó, no me'n recordo, i ja era una cosa diferent. Doncs penso sincerament que fins que no obliguem a que els partits facin un replantejament a l'hora de fer la proposta electoral, abans, no després, perquè abans et diran, sí, unitat estratègica, donarem tots la independència, etc., però després ja veiem el que passa. Llavors, o som capaços de crear tal pressió sobre els partits polítics perquè fins i tot es veuen obligats a reformular-se i per tant a adaptar les seves estructures al que la ciutadania els està demanant, o si no, la roda és... Ho dic en el sentit perquè les meves reflexions són, vostès ho veuran amb noms i cognoms, amb les escenes, però a veure, al final, el dia a dia del dietari, això és una olla de grills i aleshores... S'ha apuntat des de fa molt temps aquesta idea, no? Que tiro endarrere, al Junts pel Sí, la idea aquesta que tenen a Escòcia, no? Scottish National Party, no? Un partit, no? Que té un ideal i que per tant des d'un cajol molt ampli, no? Va cap aquí, no? Perquè també un dels nostres problemes, que no és d'ara, també cal dir-ho, vull dir, pegues un cop i els catalans s'hi deixen un altre cop i mil decisions, no? És a dir, que això ja ho sabem, no? Sí. Això no ens ve d'ara, ens ve, no, abans que parlàvem, ens ve ja dels temps del president Macià, ens ve del 1714 i ens ve absolutament tot. Però hi ha una pregunta que és molt clara, si realment això, diguem, és una baralla de fang, i permetin que utilitzi aquesta expressió, si un diu una cosa, si l'altre diu una altra cosa, si m'has dit, etcètera, etcètera, potser no hi ha una via, que l'única via és que hi hagi un gran partit o un gran moviment, que no hi dic que no estigués a les palpitacions, perquè han vist coses que s'han construït a nivell cívic, aquest país aquests anys ha caminat també amb dos potes, Òmnium, l'Assemblea, no? Que jo crec que també representen en certa manera, Junts pel Sí també era una fórmula, no? Per dir-ho d'alguna manera, si se'm permet, o hi va haver fins i tot algun moment que molts creien que hi havia una... que hi havia com una central nuclear que ens portaria cap aquí, no? Però després veiem que aquella energia s'ha desfet i no ens permet fer ni protons ni electrons. Sí, no, estic molt d'acord amb aquestes reflexions. El problema és que, clar, els partits polítics estan fets per guanyar i per governar, i per tant tenen les seves pròpies dinàmiques. Jo insisteixo, l'única manera de condicionar els partits polítics és pressionant els partits polítics, pressionant-los a través de la societat civil, pressionant-los amb el vot,
Dius, escolti'm, és que si vostè em planteja aquest programa per anar a la independència, doncs vostè no acabarà el mandat. És que és impossible acabar el mandat. És que tard o d'hora l'estat espanyol t'inhabilitarà o acabaràs. És que és així. És, o sigui, la prova del cotó és aquesta. I per tant, insisteixo, és la força col·lectiva, és la força que tenim, és la força que hem demostrat. L'altre dia tenia una presentació amb un altre company que em mirava a la sala i deia, vostès saben el referèndum d'Arenys de Munt, saps quanta gent el va organitzar? 12 persones. Aquí crec que són més de 12 persones. Vull dir que quantes coses podríem organitzar només a aquesta sala si ens ho proposéssim, no? I aquestes 12 persones després es van transformar en totes les consultes per tot el país. I després aquestes consultes per tots els veïns forcen un 9N. I després forcem el gran triomf del 2015 i el referèndum del 1 d'octubre. No? Però si la gent no hagués estat allà, no hagués hagut res. Perquè els partits polítics no tenen aquesta dinàmica, els hem anat conduint. Per tant, els hem de seguir apretant. Dit d'una altra manera, creu que sense societat civil no hi haurà independència? Segur, segur. És que en el nostre cas és claríssim. I curiosament, a vegades això és la diferència amb Escòcia. A vegades dona la sensació que Escòcia és al revés, que hi ha, que estiren més els partits que la ciutadania. Aquí no, aquí és la ciutadania la que estira i la que ho ha fet possible. Jo ara també, abans amb uns companys, recordava fa un parell de dies, amb uns companys d'Òmnium, Òmnium de Vic, recordava el moment en què Òmnium decideix fer el pas a dir-se que és una entitat que lluitarà per la independència. No? I jo estava allà i des de la Junta Central hi havia, saps, el clàssic tremolor aquell que hi ha de dir, bueno, esclar, si ara diem això, què passarà? I perdrem uns socis i no sé què i tal i qual. I vam dir, no, és que hem d'anar per aquí, no? I res, i vam anar-hi, escolta'm, i es va disparar. Després, naturalment, amb l'exemple del Jordi Cuixart, doncs en aquests moments Òmnium gairebé té 200.000 socis. No? Vull dir que la societat civil ho ha estat tot, però ho ha estat en el procés independentista, i tu saps perfectament que si aquest país també ha aguantat en els pitjors moments de la dictadura franquista, també ha estat gràcies a aquesta, jo crec que és aquesta actitud dels catalans, som així, ens agrada associar-nos per fer coses. I fem cooperatives, i fem associacions, i fem fundacions, i fem grups, i fem col·lectius, i no sé què, i això és el que ens va permetre sobreviure a l'intent de genocidi franquista. Sí, estem d'acord, no? És a dir, però tenim un estat, hem generat un parestat, i per això parlem català, no per cap més raó, com tantes d'altres coses. Correcte. En aquest sentit, hi ha una idea que sobrevola permanentment a totes les pàgines del llibre, en certa manera és el que estem parlant, el vostre anhel permanent de que aquest país arribi a la independència està verbalitzat, no? El llibre, doncs, hi ha junts molts dels discursos que vau fer durant la vostra legislatura. Jo crec que la pregunta és òbvia, no? Hem fet una reflexió, però molta gent creu que estem en un moment que hi haurà alguna cosa, com sempre ha passat, que farà petar la olla. Ja sé que estem aquí amb una mica una bola de cristall, però tenim l'escenari de la realitat el que tenim. No, crec que no fa falta definir-lo, no? Vull dir, crec que no fa falta donar una classe d'on estem en el present. Us atreviríeu a dir, havent passat com a president, què creieu que podem veure els propers anys en aquest sentit? Hi ha algun camí, alguna... O hem d'esperar? Hem d'esperar que l'exili torni? És a dir, veiem alguna vislumbració, algun camí que diguis per aquí es podrà tirar, no es podrà tirar? Abans parlàvem, és veritat, no ens imaginàvem, no? Hi ha gent que ha descobert que hi pot haver una guerra i que hi ha fronteres, amb el tema d'Ucraïna, no? Que és a dir, no, això no ens ho esperàvem, però en el cas català podem esperar alguna cosa des d'aquest punt de vista? Hi veieu alguna cosa? Jo insisteixo en el cas escocès, eh? Portaven al programa a fer un referèndum el 2013 i la senyora Sturgeon l'altre dia, quan li van preguntar, diu, escolti, clar, tot això de la guerra, Ucraïna, què passa? No sé, diu, escolti, jo mantinc els meus compromisos, per això m'han putat els electors. Vull dir que quan tu tens un objectiu i un full de ruta clar, escolta'm, van passant coses a la vida, i coses tan greus com una pandèmia o una guerra, però
És que clar, tu tens un contracte amb els teus electors. El problema és el contracte que tenim ara amb els electors. I per tant, insisteixo, potser els ciutadans catalans hauran de veure quin contracte estableixen amb els seus representants polítics, no? Em sembla que és aquesta la qüestió més important. Jo el que em sembla més dur de tot plegat, del que vivim ara, és que per mi el procés d'independència també era un procés d'apoderament individual, part de col·lectiu, com a nació, individual. És a dir, tu et senties capaç de transformar les coses, tu podies canviar-les. I la suma de tots ens permetia canviar les coses, no? Per mi això era el més important. I ara et volen fer creure que no, de que tu muti a la gàbia, de que no podem, no som pous, no sé què, i dius, bueno, escolti, miri, per exemple, si, Oriol Junqueras, fins al 2017 Espanya t'enganyarà sempre. Però si fins al 2017 Espanya t'enganyarà sempre, què ha passat com perquè ara no t'hagi d'enganyar Espanya? És que t'enganyarà igual, oi? Vull dir, no ho sé. És el que a mi em costa molt d'entendre, és a dir, què ha passat com perquè el que defensàvem ara no ho defensem, i ara et ve una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya sobre el 25% del català, i per adaptar aquella sentència, per acatar-la, sortim amb això. Home, no ho sé, què ens ha passat a tots plegats? Què pot passar? Que t'inhabilitin perquè no facis cas? Pues t'inhabiliten i vindrà un altre, i en vindran 30 més, i 50 més, i 100, i 100.000, i 2 milions, i tombarem el mur. Però si és una cursa de relleus, això. No va de que jo segueixi aquí o l'altre. Va de que el col·lectiu avança. Però alguna cosa ha passat, perquè l'altre dia una persona em feia reflexionar aquestes imatges que crec que m'ha oblidat, que era, per exemple, aquell liceu ple d'estelades. És a dir, com vam arribar a tenir un liceu ple d'estelades demanant la independència? Perquè hi havia un objectiu, perquè era creïble, perquè se'ns estava dient que es feien les coses correctes. Imagina't, si jo estic convençut que a mi, a finals d'aquell setembre, abans de l'1 d'octubre, això sortiu publicat, es pot explicar, a mi m'encarreguen que escrigui el discurs d'independència, el discurs que es llegirà en el Parlament de Catalunya sobre la independència de Catalunya. Vull dir que jo, i després hi ha les famoses sessions del 7 i 8 de setembre, però les lleis de transitorietat i la llei de referèndum, es convoca el referèndum. El referèndum ens venen a pagar, o sigui, és tan greu, o sigui, policies espanyols venen a pagar ciutadans catalans d'una minoria que es vol, que està exercint la democràcia, no? És que això és tan greu que guanyem, perquè votem, guanyem. I el dia 3, hosti, parem el país. Jo diria que en aquests moments el món està esperant que tu facis alguna cosa. És que ho està esperant. I perdem aquell momentum. I amb això vull dir, però no, ara no hem de mirar i flagelar-nos, ja ens hem flagelat prou. Ara hem d'aprendre del que no vam ser capaços d'acabar de culminar. Però quan hem sigut més? Quan ens hem confrontat amb l'estat espanyol i fins i tot ens ha pagat, però hem resistit, o ara, amb una taula del diàleg. Que està aquí, tu no la veus, però és la taula del diàleg. Invisible. Vale. Aquest és el quid de la qüestió. És a dir, ens passem la vida esperant que un determinat col·lectiu de gent s'apunti a la independència perquè siguem més, i aquell col·lectiu de gent no vindrà mai a la independència si no estem en un moment de confrontació amb l'estat espanyol on s'hi juguen els drets fonamentals o l'autoritarisme. I en aquesta línia, aquí sí que podràs comptar amb segons qui que mai et vindrà. Però només quan estàs en aquesta confrontació. Jo em sembla que és així, no? I el nostre jovent, clar, qui va ser-hi? Perquè ens veia que hi anàvem, però si no ens veu que hi anem, no hi serà el jovent. Però jo crec que estic molt d'acord amb que no ens hem de flagelar, però totes les persones que d'una manera o una altra van viure aquell moment, sí. Vale? Vull dir, com que el van viure moltes maneres. Jo vaig viure al Parlament, com sempre repeteixo, la meva filla va néixer el 2 d'octubre, per tant té una història, molt bé. Però tot allò va desaparèixer, es va esfumar, és a dir, perquè estem parlant, jo no recordava l'altre dia d'allò, la imatge aquesta que em deia, em recordava una persona de al Liceu, que aquesta setmana fa 175 anys i que és un símbol molt determinat, amb estelades, no el Palau de la Música,
al Liceu. Aleshores, tot això ha desaparegut, s'ha esfumat, s'ha evaporat o s'ha transformat, segurament està en algun lloc, però no hi és. Aquest esperit de confrontació hi és. Però les últimes eleccions van donar un 52% de vot independentista, que no volia dir exactament el mateix, aquest 52%, com ja s'ha vist, no? Però sí que t'està dient que hi ha una majoria social al país que vol independència, cosa que tu ho veus perfectíssimament, els nostres mitjans no ho reflecteixen de cap de les maneres, és igual, siguin públics o privats, no. Jo no veig mai que hi hagi la meitat d'independentistes a les tertúlies, ho veig, però bueno, és igual, veig ser jo que no m'hi fixo. Això és un altre capítol i un altre llibre. Però bueno, ja ho sabem. Ja sabem que si tu intentes avançar cap a la independència et tiraran de tot. I jo, en el rànquing de més insultats, crec que hi ha el president Puigdemont, però jo ja vaig bastant a darrere, diguem, no? Jo visc amb autèntic esglai la campanya que explota quan vaig a la presidència del president racista, xenòfob, supremacista, tot ho vaig ser. Això és duríssim per algú que ho ha d'aguantar i dir, però per aquí què ha passat? Jo sóc aquest monstre. Bueno, però Espanya sempre et titllarà. De què van titllar el president Macià? Del boig? Per què? Perquè va intentar, o sigui, el president Macià, va intentar envair Catalunya des de Parets de Molló, se'n va anar a Rússia, el president, el fundador d'Esquerra Republicana, se'n va anar a Rússia a demanar un emprèstic. Amb Josep Carner Ribalta de Balaguer. Alto. Sempre Balaguer. Sí, no. Amb Josep Carner Ribalta i algun més, oi? I amb Ventura Gassol, crec, que els acompanyava. Però vull dir, pues, imagina que hi haguessin els mitjans d'ara, internet i xarxes socials. El pobre Macià estaria, bueno, ens superaria el projecte Puigdemont i a mi, però doblats, no? Per haver intentat tot això. Ja saps que l'estat espanyol, per més educadament que diguis les coses o que intentis expressar-te, no sé què tal, et posarà sempre en el córner dels hiperventilats, del radical, del no sé què. Utilitzaran aquestes expressions com per fer-te fora, diguem, del que és la centralitat. I jo, perdonin, però veig al revés, però aquí l'espai central l'ocupem els independentistes i els que estan en un extrem són els unionistes, no som pas nosaltres ara mateix en la societat catalana. Vull dir, hi ha un espai central que ens les tenim, malauradament, però que hi ha un consens en què es vol la independència. Una altra cosa és com arribar a la independència, però aquest consens s'està reflectint votació rere votació els últims anys, no? I l'atent, jo crec que hi és. I no cal que tot l'independentisme sigui rupturista, perquè potser l'independentisme rupturista pot arrossegar l'independentisme no rupturista. O almenys aquest és el meu desig, si mai arribem. Però sí que cal tenir un objectiu definit, i per això jo sóc molt crític, perquè vaig ser molt crític amb el pacte d'investidura que es va fer. Però ara com podem enviar la legislatura 2 anys a la taula del diàleg? En aquests moments, però... Què és aquesta treva? Que estem en treva amb l'estat espanyol? No, escolti'm, és que resulta que jo em vull separar de l'estat espanyol. No passa res i em sembla tan legítim com els que volen continuar depenent de l'estat espanyol. Però a mi m'ha semblat un greu error que van cometre tots, perquè això ho pacta Esquerra i la CUP, però també Junts, de deixar aquesta legislatura als 2 anys i de viure com aquesta agonia que cada dia estem vivint. No. Tots sabem, a més, que és impossible. Que no. Espanya està constituïda sobre la seva unitat fonamental i sagrada i reforçada i defensada per l'exèrcit espanyol. Això és el que diu la Constitució i ja està. No? I nosaltres senzillament hem de canviar la Constitució. Ja està. No passa per res. Hi ha una mica de dificultat pel mig, però una mica el resum és aquest. Tres preguntes molt ràpides i ja sí. Acabem, i així tindran el públic i li podeu signar el llibre. Se n'arrependeix alguna cosa de la seva legislatura com a president? Alguna cosa? Sí, és evident que... Jo passo tota la legislatura des del primer dia, com que no m'imagino que em pugui haver passat el que em va passar, doncs intentant no fallar la gent, si és coherent, no fallar la gent. I jo reconec que
he viscut també amb incoherències que a mi em dolien molt, però que pensava que hi havia un bé superior pel qual doncs, mira, és igual quin, això tu em passes però segueixes, etc. No? També crec que vaig assumir les incoherències mínimes, vull dir que quan ja se'm va fer tot impossible, bueno, vaig dir-ho a la ciutadania, dic, jo no veig que anem a la independència, per tant jo no tinc cap sentit, és que no passa res, vull dir, però si algú vol fer autonomisme, doncs jo no sóc el president d'aquest algú, no, millor que vingui algú que faci això, perquè jo no funcionarà, no? I per tant, home, em dol probablement no haver arribat més lluny, sense cap mena de dubte. I pensava, has sigut president de Catalunya i ho has deixat aquí, no? Ara, això ho ha de jutjar la gent, si, i s'ha de veure tot, i la dificultat enorme del moment, i també estic, per una altra banda, orgullós, sí. Per exemple, en un moment tan crític com va ser la pandèmia, de donar la cara, perquè no podíem fer gaire més, és a dir, podíem encoratjar els nostres hospitals, els nostres metges, podíem comprar avions de material, etc, tot el que volguessis, però sobretot em sembla que era important traslladar a la ciutadania que estàvem davant d'un fet gravíssim, que era un virus que no coneixíem, que allò no anava de patriotarismes, no? Vaig intentar fer tot el possible que em diferenciés del que feia el govern espanyol. Ho he de dir així, és a dir, si recordeu aquelles rodes de premsa militars, aquells encantaments als diaris de este virus lo paramos todos juntos, tota aquella sensació que em donava, dic, ostres, però com pots estar aquí fent propaganda patriòtica d'una cosa que és absolutament cívica, que depèn de la solidaritat de tots, perquè si jo no et convenço tu de que et cuidis perquè em pots encomanar a mi, doncs ja no t'he sentit res, i que havíem de fer això, no? I això sí que crec que vam mantenir un discurs molt coherent amb els mitjans que teníem, tan precaris, no? L'altre dia, és una anècdota, em recordaven també, diu, president, se'n recorda que els primers dies que jo estava tancat a Canonges, tenia el meu ordinador, però tot era tan precari que l'ordinador estava a sobre d'una caixa de fusta, de cartró, perdó. I me'n recordo que això m'ho va fer arribar algú que em diu, president, el cartró, no, que no pot ser, que les fotografies, no, què fem? I no tenia res més a la casa de Canonges que un tapete blanc. No, vaig posar el tapete sobre la caixa de cartró. I encara va ser pitjor. Aquest tapete, quin desastre. El decorum. No, i al final ja em van portar una cosa d'aquestes negres que quedava ja una mica més dissimulada. No? Però ho dic per la precarietat, una mica de tot plegat, no? I que sorties allà a la casa de Canonges, una connexió que havies de fer tu, tal, amb ella, tot era brutal, i has de viure tot això. Però crec que donar la cara l'he donat sempre. La següent pot ser monosil·làbica. Això vols dir que m'ho agrairan? No, perquè queda la tercera. Passarem del monosil·làb al diàleg. Creu que vostè veurà la independència? Sí. Bravo! Per tant, què veurem a independència? Bàsicament, quin creu que hauria de ser el primer pas? És a dir, si creiem que veurem la independència, vostè creu que veurem quin hauria de ser el primer pas? Hem de recuperar urgentíssimament, bueno, dues coses per mi. Primer, aquesta mobilització ciutadana, sense la ciutadania compromesa i mobilitzada, per més dur que sigui, per més cansats que estiguem, i hem de tornar. Hi ha hagut moments en aquest país duríssims, d'una foscor tremenda, i vam salvar la llengua i la cultura. Ara torna a ser un moment en què ens hem de tornar a mobilitzar, perquè tot depèn de nosaltres. Penso que això és un apartat inexcusable. I l'altre, hem de ser capaços, a través d'aquesta mobilització, de fixar un objectiu, un horitzó.
si en aquests moments jo no el veig, i tant de bo m'equivoqués, o sigui, jo, és que de bo, la gent no em coneix, o potser sí, no? Perquè, si jo no podria estar més feliç de dir aquí, dic, vinga, som-hi tots, perquè tenim aquest objectiu, vinga, va, al costat d'aquest, de l'altre, vinga. Però és que jo no el veig, i no el veig, i per tant dic, ostres, necessitem un full de ruta, i necessitem una data. Clar que sí, algú es pensa que sense la DUI els 18 mesos hauríem arribat al referèndum? Es critica molt això, no? Ens van posar una data, una soga al coll. Què soga al coll, ni que històries? Vull dir, si no arribem a posar-nos una data, no hi arribem. Doncs ara és el mateix. És exactament el mateix. I és un compromís col·lectiu, i és la força col·lectiva, no? I en aquest sentit jo penso que aquests serien potser una mica els dos grans que necessitem. President, moltíssimes gràcies. Jo crec que moltes de les coses que hem parlat avui es podran aterrar a aquest llibre d'hores incertes. Jo crec que també agraïm, jo em permetran que faci una reflexió, jo crec que també agraïm, i jo crec que agrairia també els presidents del futur que en certa manera poguessin fer llibres així, perquè jo crec que a partir de, no sé com dir-ne, no? De les petites coses, de les anècdotes, de les microhistòries, segurament és quan expliquen moltíssimes coses de la seva presidència, de la, moltes de les presidències del nostre país, i també ens ajuden a entendre potser, no? Des d'un altre punt de vista, també en aquest cas que hem passat aquests mesos, no? Aquest segon volum, que hi ha el tercer, no? No, jo ja abandono la literatura política, aquest és l'últim, perquè crec que... Pensava que eren les hores certes, ara. Les certeses que jo pugui explicar, penso que les he de pensar bé, les he d'escriure bé, no hi haurà de moment un tercer llibre, els deixaré a tots vostès també descansar, que també s'agrairà. No, però ara hi ha això, alguna anècdota, hi ha una anècdota molt divertida, que també, no sé per què, però m'ha vingut al cap, però clar, jo, el Francesc i jo ens estimem molt la història d'aquest país i les pedres d'aquest país, no? I el, clar, jo he tingut no només l'immens honor de ser president de la Generalitat, de treballar en el Palau de la Generalitat, que és segurament l'edifici més bonic del món, no? I clar, allà sents el pes de la història en qualsevol racó, sigui a la Galeria Gòtica, passejant pel Pati dels Tarongers, les gàrgoles, qualsevol detall, no? I aquella façana, doncs, de la capella de Sant Jordi monumental, o senzillament entretenint-te a buscar tots els Sant Jordis amb pintura, amb escultures, amb qualsevol gravat que hi ha al Palau, que és una meravella, no? Una anècdota molt divertida, que amb això acabaria, és clar, l'editor em va proposar aquesta fotografia, que surto aquí al Pati dels Tarongers, doncs, anotant algunes coses. Jo tendia, com que saben vostè aquella història de que el president Torra no ocupa el despatx del president Puigdemont, mai, tot això, sempre en fem unes històries, i a mi em semblava senzillament, doncs, que no. Jo, ja vam veure la meva presa de possessió, tenint un president a l'exili, em semblava que certes coses no convenia respectar-les. I vaig triar un despatx que donava justament, la finestra donava al Pati dels Tarongers i justament al brollador, no? I a vegades, senzillament obrint la finestra, doncs sembla mentida, però és que estàs al centre de Barcelona i no senties res, no? I amb els, què els hi diré jo, en ple confinament, que a més tenia el Palau per mi sol, estava jo sol, entre casa dels carrers i el Palau només estava jo, que tant m'escapava. Però ja quan van tornar la gent, etcètera, un dia ens van trobar, doncs, un poll de gavina que havia caigut de no sé on i estava allà al Pati dels Tarongers, no? I res, sortim tots allà, jajaj, jajaj, el poll aquell, i veiem que el poll intentava anar cap a la sala del Consell Executiu, allà on hi ha el tapís del Tàpies, no? Vaig dir, aquest poll, si entra a la sala del Consell Executiu, mor fulminat, vull dir, perquè no, allò, un cop entres allà, i no, el vam aturar just abans que se suïcidés el pobre i el van poder tornar a la llibertat. Però dir, anècdotes com aquestes també n'hi ha algunes quantes, però a mi penso que és entretingut. A vegades era tan absurd com això, que el detall que se t'havia quedat aquell dia era la història del poll que havia intentat suïcidar-se entrant al Consell General. Que volia proclamar la independència. President, moltíssimes gràcies. Jo voldria aprofitar també per agrair-vos a tots vostès la seva assistència. Com ha dit el Francesc, jo he vingut molt per Ponent, he tingut la sort de visitar molts pobles, sempre molt ben rebut per tots els alcaldes, alcaldesses, per la ciutadania.
descobrir llocs fantàstics, eh? El Estepa Llargues també, aquell art gòtic fonamental, o la història del convent de Sant Ramon, o... En fi, tot. A més, clar, la demarcació de Lleida és tan, tan immensa. Però bueno, una cosa és el Pla de Lleida i l'altra és els Pirineus, no? I els Pallars. Però a tot arreu volia dir-vos que jo he tingut sempre, doncs, aquesta rebuda tan, tan càlida. Jo reconec, i moltes vegades jo mateix he procurat aquesta solitud política perquè no m'acabava de trobar-me còmode o d'encaixar, però mai m'he sentit sol. Vull dir que molta gent, he sentit que em feia confiança, que estava al meu costat, i vull aprofitar aquesta ronda de presentacions justament, doncs, per agrair-los a tots vostès, doncs, aquest suport sempre en moments tan complicats com van ser la pandèmia o altres, que són els que et permeten tirar endavant. No tinc cap dubte que si un president se sent sol perquè no té el suport de la gent, allò ha de ser terrorífic, però aquest no va ser mai el meu cas. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A veure si ve aviat el Jerry, doncs. M'agradaria molt. Intentaré anar arribant a tot arreu. I és convidat. Moltes salutacions aquí, a Jerry Mann. Carriguelles. Sí. Quin nom posa? Montse. Montse. Aquí vaig plorar, eh? Aquest és dur, eh? Aquí hi ha una angoixa aquí. Aquest és diferent. Amb l'escola més. Més això, més incerteses del moment.